Existeixen altres maneres de fer política, més properes al ciutadà. Perquè volem que la societat civil es tingui en compte a l'hora de prendre decisions importants per a la ciutat. Perquè volem una ciutat acollidora, propera als problemes de les persones, que vetlli per una bona educació, una bona atenció als col·lectius més desafavorits i que es preocupi per l'accés a l'habitatge. Perquè volem una ciutat nacionalment compromesa, que defensi institucionalment la creació d'un estat català i promogui l'ús social de la llengua catalana. Perquè volem una ciutat pròspera i emprenedora, amb una gestió pública eficient que promogui l'ocupació i reforci el teixit empresarial i el comerç de proximitat. Perquè creiem en la força de la societat civil i en l'ètica política. Perquè sumant, decidim una ciutat acollidora, pròspera i nacionalment compromesa. Esquerra més reagrupament. Sumant, decidim.